És el rostre d'un nen que ha perdut la família en una guerra. Aquest és només un dels exemples dels quadres que es posa Carme Soler-Vendrell. Ibtihal és una d'aquestes nenes víctimes de guerres i conflictes. Ibtihal és el nom d'una nena que amb la guerra d'Iraq va sortir tots els diaris que un home que portava un turbant la portava als braços. Aquesta nena va perdre els pares i 5 germans i una cama en aquesta guerra. I jo, quan vaig fer aquest projecte, tenia la idea que aquest nom podria donar títol a l'exposició. I quan estava pintant el quadro vaig llegir una notícia que deia notícia de la petita Ibtihal i explicava tot això. I aquest nom vol dir prec, súplica o pregària. Llavors és un quadro per la pau i per tant era el nom ideal per donar títol, no? Amb aquesta exposició, Soler-Vendrell obre una nova etapa professional com a pintora, després de molts anys fent d'il·lustradora de contes infantils. De fet, el salt de la il·lustració a la pintura m'ha anat venint a poc, com un procés intern, no? Que arribar un moment que vaig veure que, amb una exposició que vaig fer a la Virreina, com que amb il·lustració pràcticament ja ho havia dit tot, i necessitava pintar gran, pintar, expressar-me d'una altra manera, no? Ibtihal és un crit, una súplica al món per a la pau i la justícia, un reclam d'aquests rostres ingenus que sense dir res diuen molt i que són, com diu la seva pintora, el reflex de la societat que els acull.